Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roll llançat amb massa traça, el vailet va buidar-li un ull, i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. La vaca cega és un dels poemes més populars de Joan Maragall, un dels escriptors més coneguts de la literatura catalana i que dona nom a un dels principals carrers de la ciutat de Girona. Inicialment, aquest carrer es va dedicar al religiós Antoni Maria Claret perquè el 1924 l'Orde dels Claretians havia comprat un terreny en aquella zona i el 1927 hi havia construït un convent. Precisament aquell any, l'Ajuntament va decidir batejar la via amb el nom del promotor de l'Orde, que oficialment es deia Missioners Fills de l'Immaculat Cor de Maria, tot i que, tal com dèiem, popularment sempre s'han conegut com a claretians. D'alguna manera, les ordes religioses han marcat la formació d'aquesta via. L'any 1892, per exemple, les adoratrius esclaves del Santíssim Sagrament i de la Caritat van instal·lar-hi el primer edifici que va existir en aquest carrer, que a finals del segle XIX era poca cosa més que els terrenys fora muralles de Girona. Just a l'altra punta del carrer, marcant-ne el seu final, el 1953, les missioneres de l'Immaculat Cor de Maria van posar la primera pedra del futur col·legi, inaugurat 3 anys més tard, el 1956, i que encara funciona. Les adoratrius, que inicialment van néixer per donar assistència a les noies d'ambients marginals que ho requerien, han canviat força des d'aleshores, i també el seu edifici. El 1984, l'Ajuntament va fer un pla general que autoritzava les religioses a enderrocar el vell convent per construir unes noves instal·lacions, a canvi de cedir una part dels terrenys a la ciutat. Així va néixer un dels punts neuràlgics de la Girona de finals del segle XX i principis del segle XXI. Més recentment, i amb certa polèmica, s'ha enderrocat el Bloc Pla, obra de Josep Claret i que es va construir el 1934. Es tractava d'un conjunt d'habitatges per obrers. Les seves característiques arquitectòniques el feien un edifici singular que, segons l'opinió de diversos experts, valia la pena conservar. 70 anys després de la seva construcció, ara s'hi farà un nou bloc de vivendes. Malgrat tot, actualment encara es conserven alguns edificis que permeten explicar la història d'un carrer que s'ha anat fent a mida que Girona creixia. Al número 29 del carrer Joan Maragall hi trobem una obra de Rafael Masó de l'any 1930. Es tracta de la que havia estat vivenda del doctor Coll. Val la pena fixar-se en el relleu de Sant Francesc que hi ha just a sobre la porta d'entrada. Precisament, la biografia del doctor Coll explica perquè molt a prop de casa seva hi ha la Clínica Girona. I és que abans hi havia un xalet on aquell metge hi va instal·lar un centre sanitari. Finalment, el 1960, es va enderrocar per construir-hi un edifici més gran i més modern. Per cert, no es poden passar per alt els dos edificis que hi ha al costat de la Clínica Girona. Al número 24 hi ha l'anomenat Bloc Eres, construït a finals dels anys 20, i al 22 hi ha la Casa Pericot, edificada entre 1930 i 1931. El projecte inicial només constava de planta baixa i primer pis, però poc després es va ampliar. És obra de l'arquitecte Emili Blanc, i en el seu treball els especialistes hi veuen una obra preracionalista, on barreja elements noucentistes i d'art déco. Precisament va ser el 1931 quan va començar la campanya perquè aquell carrer, que fins aleshores es deia Pare Claret, passés a dir-se Joan Maragall. Tot va començar el 27 de març de 1931, quan Josep Grahit va publicar un article a l'Autonomista demanant un carrer pel poeta. El 5 de maig s'hi afegia l'Ateneu de Girona. Finalment, el 30 d'aquell mateix mes de maig, els diaris publicaven la notícia. El consistori decidia que aquell carrer passaria a dir-se Joan Maragall, que ja feia 20 anys que havia mort. Després de la Guerra Civil, els claretians van aprofitar per reclamar que el carrer retornés al seu nom original. L'Ajuntament franquista, en canvi, va preferir una altra opció, retirar del nomenclàtor gironí el nom del catalanista Doctor Robert,
alcalde de Barcelona el 1899, i posar-hi el del pare Antoni Maria Claret. Això passava al març de 1942. Durant la segona meitat del segle XX, al carrer Joan Maragall hi van néixer i morir alguns dels establiments més emblemàtics de la Girona contemporània. Per exemple, el Self-Service L'Entrecot, que el 2004 ha deixat pas a l'ímpetu de les franquícies de roba. També ha passat a la història el bar Doble Set, que ha hagut de tancar les seves portes per les futures reformes que es faran a l'antic Hospital de Santa Caterina, que de ben segur transformarà aquest tram del carrer, igual que, com hem vist, ha passat amb altres punts. I és que amb el pas del temps, Joan Maragall s'està convertint en sinònim de dinamisme comercial. Cada vegada hi ha més botigues i més gent que hi passeja.